Han començat les obres per posar al dia els camins del Parc del Guinardó degradats a causa del pendent del terreny, les pluges i el pas dels vianants. L'Ajuntament ha optat per fer-los de sauló estabilitzat, tot i les queixes d'alguns veïns que consideren que es perdrà el caràcter natural. Des del consistori expliquen que és una barreja de sauló i ciment que permet assegurar-ne la durabilitat sense perdre l'estètica ni les sensacions de camí de sorra i que s'ha utilitzat també en espais com el laberint d'Horta. Intentar actuar preservant aquestes essències perquè no hi ha cap interès en que els parcs i jardins deixin de ser parcs i jardins i fer-ho d'una manera que no sigui anar abocant sauló una vegada darrere l'altra en llocs on hi ha un pendent tan important com és el Parc del Guinardó. La reforma del parc parteix de la demanda de les associacions de veïns de la zona. Ha començat pels camins perquè els tècnics han considerat que era el més urgent, tot i que les entitats veïnals reclamaven principalment la posada al dia de la part coneguda popularment com la Font del Cuento. Esperen que la intervenció a la part històrica del parc comenci quan acabi la dels camins. Volíem que es fes una restauració, ja que té 100 anys i algunes parts s'han anat degradant i alguna vegetació ha perdut vigor i frondositat. També recorden que hi ha restes d'amiant al terreny a causa de la proximitat amb antigues zones de barraques. Per això demanen que s'aprofiti la intervenció per retirar-les de forma adequada.